Diamo dunque inizio alla seconda giornata di incontri dell'auditorium con il primo intervento, la Patum Infantil, giochi e festa, a cura di Oscar Garcia Pertusa, economista, formatore, direttore di attività ricreative e membro della CIA The Jocks L'Anonima. Partendo dal legame stretto, naturale e sinergico tra il gioco e la festa, il nostro ospite ci parlerà della Patum Infantil, Patum dei bambini, inserita nel patrimonio immateriale dell'umanità dell'UNESCO, la Patum di Berga, mettendo in evidenza il ruolo essenziale dei bambini come protagonisti del gioco e del suo sviluppo. Lasciamo quindi la parola a Oscar Garcia Pertusa. Grazie, grazie mille per la presentazione. Empezaré en español un momentín para que me pueda traducir y luego iré al catalán. Empezar con dar las gracias por invitarme y por explicar la Patum a la gente de Italia, de Verona. Y la segunda cosa es que la voz es de cansancio, no de fiesta, ¿de acuerdo? Es explicarlo. Tengo una voz un poco profunda, pero bueno, es solo media hora, con lo cual es perfecto. Oscar, che ringrazia tutti per l'invito qui al forum e all'auditorium, e precisa che la sua voce è un po' stanca perché per la festa, ma giusto così. E iniziamo oggi quindi a parlare della Patum. Empezaré explicando un poco las tres ideas básicas de la explicación mía y a partir de aquí empezaré en catalán. Las tres ideas básicas son, en primera parte, la Patum Infantil nace del juego. Y esto es muy importante. Sin el juego no habría la Patum Infantil. Hay la Patum, que es la fiesta grande, pero la Patum Infantil, que es la fiesta de los niños, nace de un juego de calle, de una petición de unos niños, de unas niñas en este caso, que piden poder imitar, poder jugar como lo hacen los grandes. Esto es vital, importantísimo. La Patum nasce da tre idee basiche. La prima è che la Patum infantil fa parte della Patum, che senza di essa non esisterebbe. La Patum infantil però nasce nella strada da dei bambini e si sviluppa quindi nella strada ed è la rappresentazione della Patum dei grandi. La seconda idea è che la Patum è uno dei punti forti della UNESCO. La UNESCO nos dio il riconoscimento valor patrimonial inmaterial y material de la humanidad, y este premio, este reconocimiento, uno de los puntos fuertes es la existencia de la Patum infantil, de la Patum de los niños. La UNESCO valoró que la fiesta tradicional de la Patum tenga una parte donde los niños sean protagonistas y esto se traslade a la fiesta. Come secondo punto importantissimo è che la Patum è patrimonio riconosciuto dall'UNESCO e l'UNESCO l'ha riconosciuto come patrimonio immateriale universale anche perché esiste la Patum infantil, perché la Patum coinvolge quindi non solo i grandi ma anche i bambini e fanno anche i bambini parte di questo mondo. E la terza idea che os quería explicar en esta media hora es el hecho de que la Patum infantil, la Patum de los niños, es como una escuela de hacer Patum. Es una escuela donde los niños aprenden. En Berga todos los niños saben qué es la Patum, porque se juega desde que nacen casi casi, pero los niños aprenden a qué se hace, cómo se vive, las normas, etcétera, etcétera. Por lo tanto, funciona como una escuela y el relevo de la fiesta grande, de la fiesta de los adultos, está asegurado. La Patum è anche una scuola per i bambini, perché facendo la Patum crescono e imparano le regole del gioco, le norme, e imparano quindi a crescere, a vivere. Ed è per questo che la Patum infantil è parte importante della Patum. Vale. Ora sì, andiamo in catalano perché tu ja puoi leggere. La formula magica della Patum è questa, è gioc, festa, patrimonio y turismo. Esta es la fórmula mágica. El joco, porque nace, neix del joc, festa, porque forma part de la festa de la Patum, patrimonio, porque tenim aquest reconeixement, y turismo, porque es una festa on ve molta gent a conèixer-nos. Aquesta és una fórmula que fa que la Patum infantil sigui molt important, que sea muy importante.
La formula della Patum infantile è il gioco più la festa, il patrimonio e il turismo. Gioco perché si basa su un gioco, festa perché la crea e patrimonio perché è riconosciuto dall'UNESCO, e in più turismo perché nelle giornate della Patum infantile arriva moltissima gente per vedere e partecipare. Vale. Anem seguint, els objectius de la comunicació seran explicar-vos la relació de joc i festa, explicar com ha evolucionat la festa, què ha passat amb com va néixer un joc, com s'ha convertit en part de la festa, i al final explicar les perspectives. I amb això lligaré les tres idees. Gli obiettivi della comunicazione della Patum sono mostrare la relazione naturale tra il gioco e la festa della Patum infantile, spiegare l'evoluzione della festa dagli inizi fino ai nostri giorni, riflettere sulle prospettive future della Patum infantile nel suo interno ed esterno e far riconoscere gli eventi più importanti di una festa che nel 2008 ha celebrato i suoi 50 anni. I al final posaré un vídeo d'uns 5 minuts on veureu tot el resum de tot el que hem estat parlant, al final del vídeo. Alla fine metteremo un video dove ci sarà un riassunto di tutto quanto quello di cui Oscar parlerà oggi, della Patum. Bene. Vale. Els inicis de la Patum. La Patum infantil neix l'any 1956, més o menys, arrel d'una demanda de dues nenes, dues nenes en principi, després s'amplia una demanda més general, dues nenes que li demanen al seu pare que li faci uns gegants, ho veureu en el vídeo, que li construeixi uns gegants i que li faci alguna cosa per poder imitar la Patum dels grans. I això, d'aquesta manera, a través del joc, neix la Patum infantil. Si esdevé la festa que coneixem avui, és gràcies a la imaginació, en aquesta petició d'aquestes nenes, de dir, jo vull un cap de gegant, jo vull una àliga, jo vull coses com el que estan fent a la Patum per poder jugar al carrer. Això és este punto d'aquí. La Patum diventa la festa che oggi conosciamo grazie al gioco simbolico liturgico dei bambini di Berga, che attraverso alcuni elementi come cartone, bastone ed altri, e con molta immaginazione, imitano le comparse della Patum adulta. Questa imitazione e gioco sorse dall'amministrazione, dall'ammirazione per la Patum dei bambini di Berga. Il giocare alla Patum si verifica durante tutto l'anno con maggiore o minore intensità, però come accostamento alla Patum questo gioco è molto più presente nella maggior parte delle strade di Berga. El que volia, això que acaba de dir, és que a jugar a fer Patum hi juguem tot l'any a Berga. No és que hi juguem durant les dates de festa, sinó que si juga tot l'any, s'imita Patum tot l'any i llavors els dies de festa es fa com s'ha de fer, o sigui, de la manera més reglada i amb les normes que hi ha d'haver. Però els nens juguen tot l'any a fer Patum, sempre. ¿Vale? Esto ya lo he dicho, con lo cual, ¿vale? La Patum infantil neix en un carrer, en un barri que es diu Cal Corneta, un carrer que es diu Pinsenia, és un carrer antic, empedrat, és un carrer molt maco, i allà neix, allà comencen, doncs, una barriada que té 100 famílies, comencen a fer, doncs, ara un gegant, ara un nan, ara una àliga, i al final acaben tenint tota la comparseria de la Patum, i això és el que la fa molt atractiva i el que fa que llavors la gent de la Patum s'interessi per introduir-la dins de la festa. La Patum infantil nasce a Cal Corneta, precisamente in via Pinsania. Questo quartiere conta di 100 famiglie, molte delle quali non sono nate a Berga. Dunque la Patum infantil è una festa che nasce in strada. Il suo giorno di celebrazione era il giorno di Sant Joan, fuori dal calendario della Patum. Llavors, ara estem en un punt en què la Patum infantil es feia fora del calendari de la Patum, arriba un moment en què demanen que aquesta manifestació s'introdueixi dins de la festa. I això es produeix el 1958, més o menys, que és quan començarà a formar part ja oficialment de la festa. O sigui, durant 2 anys serà joc i ja està, i a partir d'aquí serà festa. En els anys inicials de la Patum infantil, que entenem com a joc,
val? Les nenes, el que els uneix, el que els mou a fer patum, no és l'ànim de voler formar part de la festa, sinó el que els mou és l'entusiasme i l'emoció per gaudir d'una cosa que ells no poden gaudir perquè ho fan els grans. Llavors, aquesta emoció, aquest sentiment, és el que els porta a fer, a muntar, a inventar-se tota la festa. I això és molt important perquè va relacionat amb directament amb el tocatí, és a dir, el joc és intensitat, el joc és emoció, el joc és sentiment, i aquests sentiments són el que fa que d'un joc passi a la festa. I m'agradaria recalcar molt aquest aspecte d'emoció i joc-sentiment perquè va inherent a la condició de joc. O sigui, juguem perquè ens agrada, perquè ens motiva, perquè ho vivim. Doncs aquestes nenes feien patum jugant perquè ho volien viure. Volien viure la patum d'alguna manera especial, no simplement veient-la a la plaça. En el año 1957, cuando Rafat, insieme a Guichet, Ferrer, progettista, e Per Camps, creatore delle comparse, lavorarono instancabilmente per creare i cavaliers, le maschere di cavalli, e i gigants. Altri elementi delle maschere saranno fatti a Olot nello stesso anno. In questi anni iniziali la patum infantile diventa lo spazio di gioco di un intero gruppo di ragazzi, a cui uniscono l'entusiasmo delle prove, l'emozione del gioco atteso e l'intensità del gioco. Sentimenti questi che portano a un clima di festa, ed è qui che il gioco può trasformarsi in festa, come avviene anche qui al Tocatì. Això ja us ho he anat explicant perquè és la traducció en italià, però torno a recalcar que els mateixos creadors de la festa, el senyor Rafart, el senyor Camps, que són els pares d'aquestes nenes, un era fuster, l'altre treballava al tèxtil, bueno, tots aquests pares el que recalquen és que la patum infantil no neix amb cap ànim de festa, sinó que neix només per proporcionar plaer a les seves filles i per respondre a la demanda de voler fer patum. Llavors, a partir d'aquí és quan el 58 ho agafen i diuen, ah, ens ho emportem cap a la festa perquè ens agrada molt que els nens puguin formar part de la festa, però inicialment la idea de la patum infantil no és aquesta, és simplement plaer i jugar. È a partire dall'anno 1958 che la patum infantil passa ad essere parte della patum, e in questo modo lascerà la strada di Pinsania per diventare abituali frequentatori della piazza San Per a partire dal 1964. Secondo le parole dello stesso Rafart, la patum infantil nasce dal desiderio dei bambini che giocano in strada. Per gli adulti è quindi un'opportunità per fare felici i bambini, ed è questo che li motiva nel fare i vestiti, le comparse, le fruste e tutto ciò che deve essere preparato per la patum. Perfetto. I per acabar una mica aquesta primera part, que per mi és la més important, per explicar el tema de relació joc-patum, joc-festa, bueno, explicar una mica això, no? De que en els primers anys els nens ho fan com un joc, per tant, no hi posen l'esforç d'haver-ho de fer d'una forma perfecta, i al final cadascú fa una mica el que vol, ja ho veureu en el vídeo, i que, al contrari de quan es converteix en festa, una cosa molt important és que en la patum infantil, tal com neix amb el joc, hi cap tothom. Tothom pot entrar, tothom pot ballar, tothom pot jugar, i no s'exclou a ningú. Ara, que forma part de la festa, per qüestions lògiques i evidents, si hi ha una demanda de 400 nanos i hi ha 50 llocs, doncs no pot ballar tothom. En canvi, en aquell moment, quan era joc, sí que podia ballar tothom. Això és molt important. Adesso terminaremo la prima parte dell'inizio della patum infantil. La patum infantil comunque rimane un gioco, e quindi tutti quanti possono farne parte nel modo in cui vogliono. Nei primi anni lo fanno sia i bambini che le bambine, infatti, anche se negli anni successivi saranno solo i bambini a voler giocare a patum, ed il ruolo delle bambine resterà quello di fare gli angeli. In questi anni però tutti i bambini hanno accesso alla patum, e non capita mai che ci sia una lista d'attesa. Per molte persone è denominata la patum di una grande famiglia. Vale.
ara ja passem a la segona part, a explicar per què és important l'apretum infantil dins del... Ara ja és festes, ja hem parlat del joc, hem deixat enrere la part de joc, ara ja parlem de l'apretum infantil com a festa. I explicarem com es desenvolupa, com es fa, veureu que és molt semblant, bueno, molt semblant no, veureu que és clavat a l'apretum dels grans, a la, que en diem nosaltres l'apretum dels grans, els adults, però us explicarem una mica el per què l'apretum infantil té un dia propi dins el calendari de l'apretum. És a dir, l'apretum té dijous, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge. Això és el calendari de l'apretum. El dimecres i el dijous és apretum de grans, el dissabte i el diumenge també és apretum de grans i el divendres és l'únic dia exclusiu per nens. No hi ha cap acte de grans, tot és l'apretum infantil. Això abans no era així. Abans era dijous, divendres, grans, dimecres, dijous, grans, divendres, descans, dissabte i diumenge, grans. Quan van introduir la festa, perquè van considerar que era molt important, van dedicar un dia només amb ells. I això, els que, bueno, els de fora no sé si ho poden valorar, però els de Berga, fer moure, o sigui, introduir un canvi dins d'una festa com la Patum és molt complicat, molt. I posar un dia només pels nens és tot un èxit, és espectacular. Per tant, això també és una mostra de la importància que té la Patum infantil dins del conjunt de la Patum. De fet, ara no s'entén la Patum sense el dia de la Patum infantil. És a dir, el que ha passat a ser una anècdota l'any 58, ara és un pilar de la Patum. O sigui, ningú se li ocorreria moure, treure la Patum infantil o eliminar-la. Ora parleremo del presente della Patum infantile e quindi della festa della Patum. L'evoluzione della festa è stata tale che attualmente questa rappresentazione ludica forma una parte importante della festa della Patum. La Patum ora infatti non potrebbe esistere senza la Patum infantile. La Patum infantile ha una propria giornata, il venerdì Corpus, nel calendario della Patum. Le azioni durante questo giorno seguono il modello della Patum, un salto di brillantezza Patum a mezzogiorno e quattro salti di Patum completi nel pomeriggio. La Patum infantile comincia tre settimane prima del Corpus con le prove giornaliere senza della durata di due ore intense senza riposo. Aniré passant diapositives perquè el que explicaré ara és molt fàcil d'explicar, és el funcionament. La Patum dels grans, la Patum dels adults, té els seus dies i la gent ensaja, si poden, ensagen un dia per ballar i ja està. La Patum infantil amb això també es diferencia la Patum dels grans perquè tres setmanes abans comencen els assajos. Primer comencen el sorteig per entrar a poder fer Patum. És a dir, com que hi ha més demanda que ofertes, és a dir, com que hi ha més nens que volen fer Patum que lloc, que espais, que balls, que places per fer-la, es fa dos dies de sorteig. I a partir d'aquí, durant 15 dies, 3 setmanes, es fan assajos perquè els nens facin bé la Patum, perquè ballin molt bé la Patum. Clar, el que deia abans de que tots els nens fan Patum durant tot l'any, adquireixen uns vicis, ballen d'una manera que potser no es pot ballar a la plaça. I per tant aquestes tres setmanes es dedica a ballar bé, a saber, has d'anar aquí, t'has de moure per allà, has d'esperar aquest company, tot perfecte. Ha de sortir igual que els grans, perfecte. Els assajos també té una particularitat que m'agradaria explicar, que és que els cuidadors, és a dir, els cuidadors de la canalla dels nens, els que assagen els nens i ensenyen a fer Patum, tenen un únic privilegi, que és una primera vegada poden incloure el seu fill dins de la festa. I durant 3 anys pot ballar, però una segona vegada no pot estar sempre. Quan ho vulgui provar una segona vegada ha d'anar a sorteig, com tothom. Per tant, això també és important perquè la festa dels grans no funciona per sorteig, no hi ha democràcia, és va dit, balles tu, i balles perquè ho decideixo jo, i en canvi amb la Patum infantil no. Tothom té la possibilitat de ballar, i això és molt important. La Patum infantil inizia al contrario della Patum adulta 3 settimane prima
Questo perché il primo giorno di prove per l'iscrizione dei bambini, quelli che hanno posto sicuro sono i figli degli assistenti e di quelli che sono ancora nel ciclo dei 3 anni, 2 anni di riposo, mentre i posti restanti saranno coperti per un sorteggio tra i bambini che ricoprono le misure minime necessarie per ogni comparsa. Queste norme sono state recentemente introdotte per evitare dei problemi e blocchi nel processo di iscrizione. A partire dal secondo giorno, ogni comparsa prova in uno spazio diverso con il proprio assistente. Gli assistenti sono degli adulti che si occupano dei bambini sia per il ballo e i vestiti, sia a livello emotivo, per le paure, inquietudini, sbagli. Gli assistenti sono circa 50 in totale, mentre i coordinatori sono 3. Bé, la segona idea que us volia explicar i que us he dit abans era que la patum infantil és un punt bàsic dels punts que va examinar la UNESCO per donar-nos el reconeixement. És a dir, la UNESCO quan va donar el reconeixement de Patrimoni de la Humanitat a la Patum, com els castellers, com el Misteri d'Elx, o esperem que també a les falles, que estem en ello, quan dona aquest reconeixement sempre aplica la mateixa regla, que és fer un examen, puntuar la festa tal com la valoren i si passa la puntuació entra a formar part d'aquest Hall of Fame, d'aquest reconeixement, i si no, no. Llavors, de les coses, un cop t'han fet l'examen, ells et diuen, quan has entrat, et diuen què és el que han valorat bé, què és el que ha potenciat que la festa pugui tenir aquest reconeixement. I un dels pilars de les 4 o 5 coses bàsiques que la UNESCO va dir expressament que havia donat punts era la patum infantil. Aquesta és la segona idea que us volia dir. Llavors, què provoca la patum infantil? La patum infantil simplement és un lloc de socialització entre els nens. És un lloc on tots els nens gaudeixen dels assajos, es fan amics diferents, es fan amics nous, allà no hi ha malícia, simplement hi ha ganes d'estar amb gent, ganes d'estar amb els amics, ganes de compartir la màgia o la patum, la possibilitat de poder fer patum. Pels nens de Berga, poder fer la patum infantil per ells és molt important, és de les coses més importants de l'any. O sigui, esperen aquests dies perquè els hi toqui i perquè puguin ballar. Llavors, aquest procés de socialització que fa la patum infantil és molt important. L'altra cosa que també us volia dir, i que després llegirà, és que la patum infantil no és una broma, no és una disbauxa, no és un desordre, sinó que la patum infantil, i això la UNESCO també ho va valorar molt, segueix els mateixos patrons que la patum dels grans. És a dir, s'ha de fer bé, s'ha de fer d'una manera, s'ha de fer quan toca, quan estàs ballant, val? I ho estàs fent de forma seriosa. Però això no té per què estar renyit amb no ser feliç mentre ho estàs fent, que és una mica el que és el joc, no? El joc és una seriositat dins de la felicitat i el plaer, no? Doncs, i els nens quan juguen, juguen seriosament, no juguen de broma, juguen de veritat. Doncs la patum el que et permet és això, jugar de veritat, fer-ho de veritat. I fer-ho de veritat implica les normes, mantenir la bellesa, l'harmonia de tot el que s'està fent. No poden anar 4 gegants al seu rotllo, sinó que els 4 gegants s'han de moure igual en aquell tros de plaça, no poden sortir. Això, lligat amb una diapositiva que hi havia abans, això el que és molt important, el que és cabdal, és la figura del cuidador. Hi ha 50 cuidadors, 50 monitors, a mi m'agrada més dir cuidadors, perquè al final cuiden dels nostres fills, hi ha 50 persones dedicades cada tarda, 2 hores, durant 3 setmanes, més el dia de la patum, dedicades a vetllar només pels nostres fills, perquè ho tinguin tot, perquè només s'hagin de dedicar a ballar, a fer patum, a jugar si ells volen, però a jugar d'aquella manera concreta. I es dediquen exclusivament amb cos i ànima als nens. Això té un valor que la patum gran no té. La patum dels grans, tothom va al seu rotllo, ara em toca ballar, vaig allà, em vesteixo, ballo i llavors marxo i ja està. Aquí no, aquí hi ha aquesta relació, aquí hi ha aquest vincle entre els cuidadors, els pares dels cuidadors, que agraïm molt que hi hagin aquesta gent, i els nens, i això és molt important. Això també és un factor
que fa que sigui diferent la Patum infantil de la Patum dels grans. I ja està, en principi. Come detto prima, il secondo punto basico della Patum infantil è che l'UNESCO l'ha riconosciuto come patrimonio mondiale, universale, perché ne fa parte anche la Patum infantil, e quindi anche perché i bambini sono coinvolti nella Patum. Uno dei valori fondamentali della Patum infantil è che la festa è un processo di socializzazione tra i bambini, a partire dall'inizio delle prove fino al giorno della Patum, che unisce i bambini con un'intensità e una solidarietà uniche. Molti di loro non sono compagni di scuola o dello stesso gruppo di amici, ma si trovano bene tra di loro durante la Patum. È una festa integratrice, nel senso che fin dai suoi inizi non ha mai guardato alla provenienza geografica dei bambini. Questo è un fattore molto importante della festa nell'attualità, poiché permette ai bambini provenienti da fuori di integrarsi con le persone del posto. Nella piazza tutti i bambini sono uguali. Una delle massime della festa è che ogni salto è sviluppato con la massima precisione e esigenza possibile, con un ordine assoluto calcolato da ogni partecipante. Ogni salto diventa il momento più importante per il bambino, che assorbe le possibili influenze dell'ambiente. Per ogni bambino e bambina la Patum infantil non è uno scherzo, bensì un atto serio e pieno di formalismi. I piccoli della Patum si impegnano al massimo, a volte anche troppo, affinché il salto sia di una bellezza e perfezione assoluta e di forte impatto, mantenendo comunque l'armonia tra musica e ballo. Ciò implica in ogni bambino una gran dose di entusiasmo e motivazione, che fanno della Patum infantil uno spettacolo ineguagliabile e magico, degno del pubblico che lo ammira. La Patum infantil è nel suo insieme la culla della Patum. I bambini d'oggi saranno la base della Patum dei prossimi anni. Després d'aquesta explicació una mica molt escueta del per què de la Patum, per què de la importància de la Patum, ja me'n vaig cap a la tercera idea, me'n vaig cap a la idea de futur. És a dir, la Patum infantil és com una, com el Barça té la Masia, la Patum infantil és la Masia de la Patum, és l'escola de la Patum dels grans. Ja no, com a escola ja no per ensenyar Patum, perquè els nens de Berga no cal ensenyar-los a fer Patum, saben perfectament la Patum i ho saben millor que els grans, sinó per ensenyar-los com viure els espais de ball de festa de la Patum. És a dir, com s'ha de fer quan s'està a la plaça, com s'ha de comportar un patumaire a la plaça. Aquesta és l'escola de la Patum. Val? I això sí que és molt important, perquè el que t'assegura és que el relleu generacional, és a dir, tots els nens que acabaran ballant, alguns no acabaran ballant, perquè hi ha una selecció natural, ells mateixos diuen, però jo ballo la Patum infantil, però després ja no, els grans no vull ballar, perquè hi ha una cosa que és, la plaça és molt petita i està plena de gent, i hi ha nens que quan són nens es veuen amb cor de ballar, perquè els cuidadors vigilen de que puguin ballar, que és complicat, ja cada dia més, que puguin ballar sense veure's agobiats, però quan tu ets gran, les 6.000, 7.000 persones que hi ha en aquella plaça, l'únic objectiu que tenen és veure-ho de més a prop i tirar-se sobre teu. Llavors, jo he ballat com a nan a la Patum, i realment és una sensació d'ofec, d'agobiament, de dir, com sortiré d'aquesta plaça, perquè no saps què farà, o sigui, et sents molt tancat. Hi ha nens que això no els agrada i per tant viuen la Patum infantil, ballen la Patum infantil, ells ja són feliços perquè han fet Patum i quan són grans ja passarà. Però els que sí que continuen ballant la Patum dels grans, la Patum infantil és el relleu, o sigui, no cal que els expliqui res més, és el relleu generacional natural. I això no té preu, perquè al final el que estàs és assegurant el pilar a la festa. O sigui, hi ha hagut, ara és molt famós de la Patum, ara tothom vol fer Patum, hi ha 7.000 persones a la plaça, i si demanéssiu a tothom, vols fer Patum, et dirien que sí. Però hi ha hagut èpoques en què la plaça estava buida, hi ha hagut èpoques en què s'ha hagut d'anar a buscar gent a ballar. Dir, escolta, vine, et pagaré, però vine, estem parlant evidentment d'anys, anys de postguerra i d'anys de depressió, però et pagaré i vine a ballar. I això, amb la Patum infantil, s'estalvia, s'elimina. És a dir, sempre hi haurà algun nen
que vulgui fer la Patum dels grans, i això és molt important. Passiamo ora a parlare delle prospettive della festa. La Patum infantile è la magia della Patum ed è la scuola della Patum degli adulti, perché è qui che i bambini riescono ad imparare ed iniziare a fare la Patum per proseguire se vogliono, poi da adulti. La Patum gode di una salute splendida ora e nella dimostrazione la lunga lista d'attesa di bambini e molti che ne rimangono purtroppo fuori. A livello interno, tanto gli assistenti come i genitori sentono questa festa come propria, che favorisce l'intesa tra loro e che gli permette di dare il massimo per la felicità dei bambini. Allo stesso modo, il Comune, consapevole dell'importanza di questo, contribuisce economicamente e concede gli spazi per le prove per il buon funzionamento della festa. La minaccia della festa viene da fuori, concretamente da una direttiva europea, con vigenza a partire dall'anno 2010. Questa direttiva proibisce la manipolazione del fuoco ai minori di 12 anni e limita gli spazi della festa a luoghi molto ampi. Fortunatamente però tutte quelle feste di radice tradizionale come la Patum, animali e gli altri potrebbero essere dichiarati eccezioni a questa normativa e pertanto potrebbero mantenere il loro normale funzionamento. Ciò ha anche aiutato dal fatto che la Patum è dichiarata patrimonio orale e materiale dell'umanità nel 2005. Vale. Ara el que faré és ja plantejar les conclusions finals i posarem el vídeo i així ja us hauré explicat què és la Patum infantil. Les conclusions són molt fàcils, em tornaré a repetir, però és que m'agrada molt que quedin aquestes idees. La Patum infantil és joc. Sense el joc, la Patum infantil no hi seria. No hi hauria nens fent Patum infantil. Només hi hauria gent gran ballant la Patum infantil, però no agafant-s'ho com un joc, sinó agafant-s'ho com, bueno, com una festa. Per tant, és molt important reconèixer a la gent que en el seu moment, a l'any 56, van tenir la idea de muntar unes comparses, de fer unes comparses, de crear unes comparses com uns artesans, perquè són com uns artesans, de muntar tot això per una demanda dels nens per jugar. Aquí és l'èxit, per mi, és l'èxit de la Patum infantil. La segona idea és que la Patum infantil ha esdevingut festa, i com que ha esdevingut festa i ja forma part del calendari, doncs funciona en certa manera. Però això no vol dir que durant la resta de l'any els nens no puguin fer Patum. No. O sigui, durant la resta de l'any els nens fan Patum, els nens de Berga i nenes juguen a Patum. I juguen amb una escombra, amb un pal, amb un cartró, amb el que sigui, que no és les comparses com estan fetes bé, però per ells és igual, ells juguen igual, ells ho senten igual. Per ells no és un cartró, per ells és el cap d'un cavallet, o per ells és una massa, i això ho viuen amb una intensitat i un sentiment que ho converteix tot, no? La tercera idea és que la Patum infantil passa de ser un joc a una festa, i passa a formar part d'un calendari festiu d'una festa molt important com és la Patum. Això, ja us ho he dit, això és un mèrit especial. Això no passa en qualsevol lloc. Tot i que moltes de les festes tradicionals es donen compte de que introduint els nens d'una manera natural s'asseguren un futur. I per tant, valoren molt positivament aquest aspecte de la Patum infantil. Per últim, parlar del futur. El futur de la festa passa per mantenir-ho tal com està tot, però per aconseguir que hi hagi gent capaç de mantenir la flama de seus cuidadors i de tirar-se endavant, perquè en qualsevol moment els nens algú els ha de cuidar i els nens han de tenir una guia, i això passa per aquí. Si no hi fossin ells, això no existiria o hauria acabat, no hauria durat tot el que ha durat, i això és molt important. I per últim, m'agradaria, abans d'ensenyar-vos el vídeo, dirigir unes paraules d'un senyor, un mossèn, que es diu Josep Armengou, que és una persona molt important a Berga, és una persona que ha fet molts llibres, és un savi de Berga, i aquest senyor va dir aquesta frase que a mi m'agrada molt, que resumeix una mica la ponència de mitja hora, no? Que és: mentre els infants de Berga facin Patum, l'ànima bergadana té la supervivència assegurada. Per tant, bueno, una mica de resum de tot. Ara us posem el vídeo, deixo que tradueixi i us posem el vídeo.
Per concludere, come primo punto fondamentale, la Patum infantile nasce dal gioco, come abbiamo detto, dal gioco popolare tradizionale nelle strade di Berga. Da sempre i bambini e le bambine di Berga hanno quindi giocato, giocano e giocheranno a fare Patum. Tutti i bambini di Berga però non fanno Patum solamente in giorni particolari della Patum, ma continuano a giocare a Patum tutto quanto l'anno, non con la Patum completa, ma con degli elementi della Patum, e per loro è comunque fare Patum. La Patum infantile passa quindi dall'iniziativa di 4 adulti di un quartiere, senza nessuna intenzione iniziale di crescita, a diventare poi una festa che diventa da sentimento d'orgoglio per tutto un popolo. Il futuro della Patum è quello di mantenere il carattere tradizionale e affinare gli attuali aspetti organizzativi, però mantenendo l'estetica attuale con l'appoggio delle persone, del paese come del resto del mondo. E anche l'impegno che continuano ad esserci delle guide, degli assistenti per i bambini, perché continuino a fare Patum e ad imparare. Per terminare, una frase che piace molto ad Oscar, di Armen Gu: fin tanto che i bambini di Berga faranno Patum, l'anima di Berga avrà la sopravvivenza assicurata. Ed ora metteremo un video per riassumere tutta la presentazione sulla Patum infantile. Un gegants que semblen dissenyats pel mateix Picasso, amb una porra ell, fet... No, per haver-lo sin... Vale. Vas a comentar-lo... Sí, lo haré en castellano. Al final, no, mientras. Ahora, como que esto no estaba previsto, lo haré en castellano porque si no, no lo puedo traducir en italiano. Esto es la Patum infantil cuando nace en el 56. Este señor se llama Rafar, Joan Rafar, y es uno de los cuatro creadores de la Patum. Esto ya es imágenes de la Patum infantil en la Plaza San Pere, en la Plaza de Patum. La Patum nasce nel 1958 dal signore che si è visto nel video, e questa è la Piazza San Pere dove si fa la Patum nelle strade di Berga. Un esquiz de guita que gairebé no arriba a la brana. Com aneu veient, com l'heu viendo, sigue todo el mismo protocolo que la Patum de los adultos. Com potete vedere, rimane comunque lo stesso protocollo e le stesse norme della Patum adulta. La primera volada, enmig de la mainada riallera que s'atapeeix a la plaça. Incluso los empujones también están, ¿eh? Como la Patum de los adultos. E anche ci sono, come nella Patum adulta, gli spintoni. En el rodar final, un cop de cua pot portar males conseqüències. Ells almenys fan els gegants per dret propi. Quan els homes fem els gegants, cosa tan corrent avui, esdevenim uns usurpadors. La música que tenen també és una copla infantil, es decir, todo es réplica de pequeños con grandes, ¿eh? Ya son imágenes actuales, pero es importante reflejar que los músicos también son niños. La Patum, anche la música de la Patum es de bambini, infatti la música son bambini. Igual que los mayores, igual que los adultos, también hay saltaplens. La única diferencia es que no saltan 110 plens como los adultos, sino que saltan unos 30, 25, 30 máximo, pero ya llenan bastante la plaza, ¿eh? La única diferencia es que no saltan tanto como el de adulti, la mina y la plaza. Esto es la plaza de la Patum, lleno de gente, ¿eh? Estas imágenes no son de un día de Patum infantil, sino son de un día donde todas las manifestaciones culturales relacionadas con el fuego se reunieron para hacer una reivindicación
sobre la normativa del trato del fuego con los niños, que se podía, que era un peligro para cargarse la fiesta. Y la Batum Infantil colaboró manifestándose y haciendo un salto de Batum. És una celebració popular durant el Corpus Christi. Una jornada de Batum, hi ha l'actuació que presenten un cop l'any i complen els carrers i la plaça principal de la ciutat. Ha participat a aquesta jornada. Y la última imagen que habéis visto es la proclamación del reconocimiento de la UNESCO y veis el niño vestido tal cual de Nan Belle, o sea, es el reflejo del sentimiento de la gente. L'última imagen con el bambino vestido de vestiti tipici es un momento en cui è stata data il riconoscimento dell'UNESCO come patrimonio materiale. Y en estas imágenes volvemos al día de la reivindicación con los niños haciendo patún. Explicaré una cosa que, como que no hay gente de Berga, tampoco pasa nada. El día de la reivindicación no salió la patún de los adultos a reivindicarse, cosa que es muy normal porque la patún de los adultos no sale nunca, solo sale los días de patún, no van a ningún sitio, y en cambio sí salió la patún infantil porque querían manifestarse. Es decir, hicieron un acto de desobediencia un poco y se manifestaron para mostrar de que los niños también tienen opinión propia. Nel giorno della rivendicazione sono usciti dalla città di Berga per manifestare la Batum infantile e quindi i bambini, però la Batum adulta di Berga non usa uscire da Berga per la manifestazione, per la manifestazione della Batum, e non è uscita nemmeno questa volta per protestare per questa manifestazione. Per la meva part res més, moltes gràcies per haver-me escoltat, els que heu vingut, espero que us agradi molt la Batum, us invitem a venir a Batum perquè és especial. E molte grazie. Ringrazio per tutti quelli che sono rimasti e sono qui ad ascoltare, e vi invito a Berga per la Batum.